El Patge Xiu-Xiu ja és a Terrassa. L'emissari reial ha arribat tal i com marca la tradició aquest dijous 26, dia de Sant Esteve, acompanyat pels seus patges. El Xiu-Xiu ha estat rebut per l'alcalde Jordi Ballart en la seva arribada a l'estació del Nord i, posteriorment, ha començat a recollir les cartes dels més petits. En la seva arribada a Terrassa, el patge s'ha mostrat agraït per la rebuda que ha tingut i ha destacat els projectes de futur de la ciutat. Estic content de veure que la ciutat, malgrat totes les dificultats, no ha quedat esperant i sembla que al final les obres del tren arrenquen de nou, que la bici va agafant terreny al cotxe i que molts altres projectes s'instal·len a la ciutat. Després d'un recorregut pels carrers del centre de Terrassa, el Xiu-Xiu ha rebut un per un els nens i nenes que feien cua a l'atri de l'Ajuntament. D'aquesta manera, els més menuts han pogut donar-li la carta i explicar-li tot el que han demanat als Reis. Com cada any, arribat aquest dia, torno a ser aquí amb tots vosaltres per recordar-vos que cal que ens portem bé, escoltar els vostres secrets i fer que cada dia ens surti millor tot allò que vulguem fer. A partir d'avui, al Xiu-Xiu li esperen uns dies de molta feina. Les primeres cites seran aquest divendres, quan recollirà cartes a Fopar i al Casal Cívic del Pla de Bonaire. Dissabte visitarà el Club d'Hoquei Atlètic de Terrassa, diumenge ho farà al Parc Vallès i dilluns a Sant Cristòfol i a l'Associació de Veïns del Barri d'Ègara. Ja el dia 1 de gener serà el torn del recinte firal. El Xiu-Xiu seguirà amb la seva agenda tapaïda dijous 2 de gener a Can Jofresa, divendres serà als estudis de Canal Terrassa Vallès i acabarà les visites el dia 4 rebent cartes al Centre Cultural El Social. Les persones més desafavorides de Terrassa no s'han quedat sense el tradicional dinar de Nadal. El restaurant L'Alegria del Teatre ha ofert un dinar solidari per a una seixantena de persones amb pocs recursos, procurant prioritzar famílies amb nens petits. Les persones han estat escollides per benestar social i la iniciativa ha estat coordinada amb el Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca. Bueno, l'any passat vam pensar-ho fer-ho, doncs perquè és un dia que crec que nosaltres som molt afortunats i n'hi ha molta gent que no ho és tant. Llavors crec que és un dia molt important per tothom i que nosaltres podíem fer aquest acte per la gent que és menys afortunada. Just abans de dinar, els nens han rebut una visita especial. Un patge reial ha intercanviat unes paraules i ha repartit regals entre els més petits. La propietària del restaurant, Fàtima Moix, espera poder repetir la iniciativa no només el dia de Nadal. Nosaltres hem demanat ajuda a la Creu Roja, ells ens han portat les famílies i llavors volíem més aviat famílies, doncs, si pogués ser, que tinguessin nens, perquè crec que els protagonistes d'aquestes festes són els nens. El dinar ha consistit en un aperitiu, sopa de galets, canelons i postres com torrons o neules. Per Nadal fem un consum sostenible. La Diputació de Barcelona ha editat una guia dirigida als ajuntaments amb 36 consells per aconseguir fer, entre tots, un Nadal més sostenible. Alguns d'aquests consells es poden fer extensibles a tots els dies de l'any. Les recomanacions es distribueixen en 8 apartats, corresponents als àmbits de la natura, els àpats nadalencs, els residus, les joguines, la mobilitat sostenible, l'energia i el comerç just. En aquest sentit, l'Ajuntament de Terrassa ha publicat aquests consells per a un Nadal sostenible. Sobre el consum, proposa evitar les compres compulsives i fer un consum responsable, solidari i just. També recomana evitar un consum energètic elevat i no utilitzar més il·luminació i calefacció de les que es necessita. Pel que fa als residus, aconsella evitar els embolcalls innecessaris per als regals, separar cada fracció adequadament i no llançar-los tots al mateix dia per no saturar els contenidors. Els mateixos consells recorden que un animal no és una joguina ni un caprici i que abans de comprar una mascota cal pensar en adoptar-la. Comprar els arbres de Nadal procedents de vivers controlats i evitar utilitzar molsa, grèvol o boix per fer el pessebre o guarnir les nostres cases són altres de les recomanacions per a la protecció del medi ambient de cara al Nadal. Tres farmàcies de Camparellada prenen la tensió arterial i envien els resultats via telemàtica al CAP Antoni Creus. Es fa de manera segura i confidencial i així les dades s'incorporen immediatament a l'historial clínic que cada pacient té a l'ambulatori. Són les farmàcies Camparellada, Clara Ferran i Anarte, les primeres de Terrassa que s'han acollit a un projecte de l'Institut Català de Salut. Tenen la metodologia i els permisos operatius per accedir al sistema des de dilluns 23 de desembre. En aquestes tres jornades hàbils han fet el seguiment a una dotzena de pacients diàriament.
li prenem l'atenció, li comuniquem que aquests valors li passarem al metge de capçalera, amb el password escrivim els valors que ens ha donat, i normalment si surt una mica elevat, el mateix sistema ja ens demana que als 2 minuts fem una segona determinació, que també li passem al metge. Posem enviar i ja està, el metge ja li queda registrat. Al mateix temps nosaltres veiem els últims valors que ell s'ha pres al CAP. Vull dir que podem veure una mica també l'historial que té el pacient. Els farmacèutics asseguren que els pacients estan més controlats perquè via online ells tenen accés a l'historial i si es registren valors massa elevats es pot derivar la persona al metge de capçalera amb més celeritat. La iniciativa també arribarà a Sabadell, Sant Quirze del Vallès i Montcada i Reixac. Intervindran 71 farmàcies i 21 centres d'atenció primària. Es podrien beneficiar més de 430.000 usuaris. L'any 2012 es va fer una prova pilot a Cerdanyola i Ripollet i la bona acollida ha fet que s'estengui a altres municipis. S'ha començat per aquesta zona a la nostra ciutat perquè el CAP Antoni Creus és l'únic de Terrassa gestionat per l'ICS. L'objectiu d'aquest proveïdor públic de serveis sanitaris és ampliar el projecte a altres localitats catalanes. La Regidoria de Polítiques de Gènere ha convocat el concurs de cartells per al Dia Internacional de les Dones 2014, que es commemorarà el dia 8 de març. El concurs s'adreça exclusivament a dones empadronades a Terrassa, sense limitació d'edat. Es podran presentar obres originals i inèdites que tractin sobre el tema escollit per celebrar el Dia Internacional de les Dones, que aquest any gira entorn de les dones, els sabers femenins i la cultura. El cartell guanyador anunciarà els actes del Dia Internacional de les Dones 2014. Cada participant hi podrà concursar amb una sola obra de format 35x70 centímetres, muntada sobre cartró ploma i en sentit vertical. En el cartell hi haurà de figurar la frase «Dones, cultura i sabers femenins», Dia Internacional de les Dones, 8 de març de 2014, i el logotip de l'Ajuntament de Terrassa. Es podrà utilitzar la tècnica que es consideri més adequada per a la seva realització. Els treballs s'hauran de lliurar al Servei de Polítiques de Gènere. El termini de presentació és el dia 31 de gener a les 2 del migdia. El jurat concedirà un primer premi que consistirà en l'edició del cartell guanyador i 1.000 euros. També s'atorgaran un segon premi consistent en 500 euros i un tercer dotat amb 250 euros. Gran ambient el que s'ha viscut aquest dijous de Sant Esteve a Terrassa durant la celebració de la primera edició de la Sant Silvestre, cursa que tancava oficialment l'any atlètic a la ciutat. Més de 1.500 persones han participat en aquesta prova, comptant la cursa d'adults de 5 km i les dues d'infantil. Fred, però sobretot molt vent el que ha bufat durant tot el recorregut, sens dubte el gran hàndicap pels corredors. Per aquesta raó s'havia d'escalfar bé. La plaça de Can Roca, lloc de sortida i arribada, ha estat la posada a punt per a molts atletes. Alguns d'ells, com marca la tradició de les Sants Silvestres, s'han disfressat per l'ocasió o han portat algun que altre component nadalenc. L'agarenc Jaume Leiva, lesionat, s'ho ha hagut de mirar des de la distància. La sortida s'ha endarrerit més d'un quart d'hora, ja que el circuit no estava del tot tancat a les 11 del matí. Això ha fet que molts atletes es refredessin i no agafessin un bon ritme durant els primers metres. Els corredors de handbike han estat els primers en sortir i uns segons més tard ho han fet la resta de participants, amb els favorits a la victòria distanciant-se ja des dels primers metres. L'avinguda de Béjar ha estat el tram més dur del circuit, sobretot quan els participants anaven en sentit est en direcció a l'avinguda del Vallès. Jordi Madera, del Club Atlètic Barcelonès, ha estat el guanyador en la categoria de handbike. En l'absoluta masculina, la victòria s'ha decidit a l'esprint entre els 4 primers classificats que han baixat del quart d'hora. El triomf ha estat finalment pel corredor del Club Palamós, Adel Meixal, que ha aturat el crono en 14 minuts i 48 segons. Han completat el podi Samir Ait Buxamane i Omar Oxfi. Just Sociats ha acabat en 6a posició. La carrera, la verdad, es que la ha marcado el viento, ¿no? Ya que los atletas que a priori, en teoría, en esta distancia son mejores que yo, no han tenido la valentía o el coraje de tirar, ya que el viento desgasta y tenía miedo de que al final les pasase factura. Se ha desenvolupado los primeros 3-4 kilómetros muy lentos la carrera
y a falta de un kilómetro un atleta del Sabadell, Omar Osif, ha cambiado el ritmo muy fuerte y solo hemos sido capaces de seguir los tres atletas, yo y Samir, y bueno, yo en la parte final he hecho valer bueno, mi punta de velocidad, que soy un atleta de pista, yo soy más de ruta, y he podido llevarme la victoria con un pequeño margen. En categoria femenina, la primera en passar per línia de meta ha estat Nora Falaki amb un temps de 17 minuts i 53 segons. A 2 segons ha arribat Fatima Lawaja. Ha completat el podi Wafa Amani. Hem anat quatre atletes juntes, jo, Fàtima, Wafa i Calduc, però a partir del quilòmetre 4 ens hem quedat Fàtima i jo i he guanyat. M'ha agradat el circuit, tot i que el vent ha endurit la cursa, però he guanyat i estic contenta de fer-ho en aquesta primera edició. Des de l'organització es valora positivament tant la resposta que ha tingut la cursa com el seu desenvolupament. Per ser la primera, més de 1.200 corredors, és una cursa 26 de desembre que la gent doncs, encara està cremant els torrons de Nadal, però bueno, la valoració molt positiva i l'any que ve tornarem i amb més gent segur. L'any vinent la prova podria canviar de data i celebrar-se, com marca els cànons de la Sant Silvestre, el dia 31 de desembre.